bien, Zack. Quatre entrades especials per anar a veure els Ferralla entre bastidors. Increïble. En directe al fòrum. D'on les has tret? De l'oncle Lu i Luai. Ah, sí, el muntador sort. Només viu per la música. La galeta de la mala fortuna. Descansa't i la guanya. Ah. No li has demanat a la... Com se diu? Samantha Sachs. Té feina. T'ha donat carbassa. Té feina, et dic. Va, quedem demà al vespre a la porta de l'escenari. No hi podré ser. No puc venir sense una persona gran. Demana-li permís al teu pare. Escolta, he pensat que... Ui, ui, ui. Que potser ja estic preparat per anar a concerts tot sol. Tu potser sí, però jo no. Confies en mi? Sí, però els concerts són perillosos. Hi ha molta gent, venen moltes coses... Què pensaves en algun concert en concret? Només era una suposició. És que els Ferralla fan un concert i són uns crecs. Sí! Fem una cosa. Quan tornin a venir, els anirem a veure. D'acord. Per cert, et toca rentar els plats. Pensa endreçar l'habitació, la roba bruta i, sobretot... la galeta de la fortuna. Es pensa que em pot comprar amb una galeta de la fortuna. Vull ser lliure. Ni que fos una vegada, una, m'agradaria no haver de rentar plats o netejar la cuina o rentar la roba. Tant de bo pogués fer el que volgués. Un dia se't concediran tots els bons desitjos que tens. Sí, és clar. Què passa? Això pot estar bé. Molt bé. Vinga, espavila't. Escolta, ahir al vespre va passar una cosa impressionant. Ja ho sé, ja ho he vist. Ah, sí? No havia vist mai la cuina tan neta. T'hi esforces molt. Gràcies. Escolta, avui me'n vaig a Nova York per una entrevista. Tornaré cap a les 9. I vols que no em mogui de casa, oi? He pensat en el que vam parlar. Ah, sí? Sí. Has demostrat que ets molt responsable. Per tant... Per tant, et deixaré sol. Perquè ja no ets cap criatura. Ja ets un home. No sé per què sempre em tortura d'aquesta manera. Però em tortura. Caram, tant de bo ja pogués ser fora de casa. Ah! Ostres! Hola, d'on has sortit? Tu, noi, no saltis sobre la gespa, que la fas malbé. Perdona. Escolta, portes les sabates al revés. Ah, sí? Expedient. Z321, retorn sobtat. Sospito que han teletransportat l'individu Zack Greenwood. És millor que el bus, eh? Pot ser que se li hagin barrejat els equips. Un altre cop. Escolta, que no m'han teletransportat. Un desig? I per què te'ls ha concedit, aquests desitjos, la galeta? No ho ha fet. Ha predit que els que tingués es farien realitat. És una galeta de la fortuna. Perdona, perdona. Quines idees que tinc. Ens ho podem passar molt bé amb això. No, hem de fer proves. I aprofitar-ho pel bé de la humanitat. Podríem curar el càncer, aturar les guerres... Tot a un preu raonable, esclar. No ens desviem del tema. A veure, desitja alguna coseta, una coseta fàcil. Tinc ganes de menjar marisc. Molt bé. Tant de bo que en aquesta parada hi venguessin llamàntol. Llamàntol? Això no és el Ritz. Llàstima. Un moment! I un entrepà de tonyina. Ostres! Vagi amb compte! Ostres! Hauré d'avisar el fumigador. Què, funciona o no? Necessito l'equip d'investigació. Ni se t'acudeixi tornar a llogar aquella càmera per seguir-me tot arreu, eh? No et preocupis. No li deixaran entrar tot l'equip al concert. Tens raó. Això del concert... De Levi! He rebut el missatge. Accepto el preu només si puc seure al costat de la Gwen. No m'ho puc creure. Li vols vendre la meva entrada? Quin mal hi ha? He sentit a dir que el teu pare no et deixa sortir de nit.
I jo, que el teu no et deixarà tornar a casa. Ui, quin mal! Quan t'estiguis a casa fent mitja, recorda aquestes paraules. Els ferralles són els millors! Els ferralles són els millors! Els ferralles són els millors! De vegades m'agradaria que algú el dutxés amb aigua freda. Està glaçada! Meister, per més ferros que porti el cos, el faré despatxar. No salti sobre la gespa, beneit, entesos? No és fantàstica la vida? Zach? Què et passa? Humiliant en Vernon de mala manera i tu te'n vas? Endavant, ven-li la meva entrada. Jo no puc venir. El pare vol que em quedi a prop de casa. Ostres, tio, quin rotllo, però... Escolta, el concert el fan a 6 carrers de casa teva. Sí, és força a prop. I encara no serà fosc. Els ferralles són els millors! Els ferralles són els millors! Agafa l'entrada i anem. Sí, una altra cosa, i és molt important. He d'arribar abans que el pare, abans de les 9. Si passa res, pots fer servir els poders que tens. Bé, els has d'aprofitar, no? Ui! Serveis d'en Levi, filial de d'en Levi Internacional. Digueu? Sí, un moment. El pare? Hola, pare. Què per Nova York? Bé, m'he fet un fart de menjar bretzels. Escolta, no em vull fer pesat, però hauries de fer unes quantes feinetes per casa. Massillar, pintar. D'acord. Ja m'ho he apuntat tot, sí. Res més? Procura passar-t'ho bé. Sí. Esclar, ho intentaré. Adéu. Ho ha fet expressament. Amb tanta feina no hi podré anar mai al concert. T'ho juro, de vegades desitjaria no haver-lo de veure mai més, aquest pis. Vaja, casa teva ha desaparegut. Ostres. En passa alguna? Només passa una hora. Els grups sempre fan tard, es fan esperar. No, parlo d'en Cam i en Zach. Per mi que en Zach ha perdut el control dels seus poders. Els seus poders? Au, va, home. A Califòrnia totes les parades venen marisc. I la remullada d'en Vernon, què? Qui no en tindria ganes? Escolta, oi que vols ser científic, tu? Sí. Doncs sigues científic. No et guis per les emocions. Sigues lògic. Quan veus una cosa paranormal, no et deixis emportar per l'emoció del moment. Eh? Ostres! Mira, ostres! És el Little Ricky d'en Ferralla! Ah! Ostres, que guapo! És en Patarrar! Ah! T'estimo! Quieta! Encara no hi és, oi? Ara no podem anar al concert. Per què no? Per què? He fet desaparèixer 3 plantes d'un edifici de lloguer de protecció oficial. No hi hauríem de fer alguna cosa? Sí, tens raó. Després del concert. Ho tenim clar. M'he deixat l'entrada al dormitori i ja no en tinc. Ostres, això sí que és greu. Espera't, ja ho tinc. Desitjaré que torni. Esclar. A veure... Vull que darrere d'aquesta porta hi hagi un pis. No està malament. Però on és la bici? Què són totes aquestes coses de dona gran?
El lloro és mort. Pobre, es diu Eric. No pot ser. Som al número 202. A ca la senyora Salinger. Sidney, Sidney, què ets tu? Que bé, ara ens detindran. Vinc de seguida. Només em falta posar-hi l'ordi. Perfecte. Ja tenim un pis. Però no és el que tocava. No fumis. El que he de fer és... donar més detalls. A veure... vull que torni a aparèixer el pis tal com estava al principi. Però amb les esquerdes de la dutxa tapades. Què? Ho puc aprofitar, no? Això no és el que volia. Mira. Aquest telèfon no té pius. Esclar, has dit com era al principi. Ostres, tu. És casa meva, però tal com era quan van construir l'edifici fa més de 70 anys. Escolta, et pots passar la nit desitjant pisos diferents o pots decidir venir i... Vés-te'n. Vés al concert. Tot sol no serà divertit. No em deixaran entrar. Tant de bo tingués l'entrada i pogués venir. Però és que... Zack. Sí? Hi veus tu aquí, no jo? Mira, és una entrada! Pels aires que peis. Doncs res, ho tornaré a provar. Tant de bo... Prou! Tots et surten malament. Aniré amb compte i seré clar. Tant de bo poguéssim ser en uns seients de primera fila al concert dels Ferralla. Ferralla per sempre! Perfecte. Et mataré. El pare ho farà abans. De moment ja ens hem perdut la prova de so i la porqueria de taloners. Fins i tot ens hem perdut el moment que el Little Ricky llança el mocador i alguna nena es torna boja. Oh, Ricky! Ricky, t'estimo! Ricky, Ricky! Jo no la conec. Ricky! Ricky, t'estimo! Jo que estava convençut que aquí separaven el plàstic del metall. Va, toquem el dos, et segueixo. Però si jo et seguia, tu... Per què? Si hem vingut a parar aquí és per culpa teva. Calma't, eh? Segur que hi ha alguna sortida a la vora. Escolta, hem de fer alguna cosa. Però què vols fer? És perfecte. No, parlo d'en Cam i en Zack. És tard, els hem d'anar a buscar. Ens quedem. Escolta. Escolta'm tu a mi, científic. Tothom sap que quan desitges una cosa dolenta, els desitjos se't giren en contra. Passa els contes i fins i tot a les sèries de la tele. Si en Zack s'ha passat de la ratlla, que s'espavili. Espera't. Mira aquest cotxe, ja hi hem passat per aquí. Estem fent voltes. Estem perduts.
Escolta, potser estem atrapats. Què has dit? Que estem perduts. No, no, he dit que volia ser en uns seients de primera fila per veure Ferralla i tu hi has afegit per sempre. Per tant, potser ens quedarem tancats enmig d'aquesta Ferralla. Per sempre. Hauré de passar la vida amb tu. Per què no pots ser amb la Samantha Sachs? En tenia moltes ganes de venir al concert. Mira, potser li ha semblat que no s'ho mereixia. O s'ha sentit malament per no creure el seu pare. I inconscientment s'ha sabotejat ell mateix. És típic. Què vols dir? Et posaré un exemple. Posem que jo em moro de ganes que Enrique sigui el meu xicot. Ha! No, el meu xicot ben bé no. Vull dir un amic. Si jo fos en Zach, faria alguna bestiesa i anul·laria qualsevol possibilitat. Enrique, t'estimo! Ets guapíssim, em sents? Són 8:45. He de tornar a casa. I ja! No desitges res. Mira, el pare és a l'aeroport i d'aquí a mitja hora arribarà a casa i hauré begut oli. Em castigarà per tota la vida. Si pogués arribar a casa abans que ell... Zach? Què? No ho he pas dit. No he dit que ho volgués. Però és un desig. Però no ho he dit gaire fort. Que complicat. A veure, encara som aquí. Això vol dir que si vull arribar a casa abans que el pare... Ell s'ha d'aturar en algun lloc. M'ha dit que agafés el lateral. Hi haurà menys trànsit. Ho sento, tinc el fill sol a casa i estic amoïnat. Vostè també deu tenir fills. Surt del mig d'una vegada o et quedaràs sense postres! 3 o 4? Herbes. El primer dels 5 grups alimentaris dels abocadors. Proteïnes, rates. Productes lactis, llet de rata. D'entrada, els desitjos s'han fet realitat. Potser la galeta de la fortuna m'ha volgut alliçonar. Mira, les galetes de la fortuna no ensenyen res a ningú. Però una bola màgica del número 8... Sí que té poders de debò. Li agrado a la Samantha Sachs? Potser. En sortirem d'aquí? Ho dubto molt. Podria desitjar que no hagués passat res d'això. Sí, encara resultarà que no hem nascut. Doncs puc desitjar que el pare sigui aquí. Ell sabria què fer. Tot és culpa meva. Ara tens raó. Espera't, un moment. La galeta de la fortuna deia que només se'n concedirien els bons desitjos. I ha començat a fallar quan li he dit una mentida al pare. Els bons desitjos. I de fet no eren bons desitjos. No tenien bones intencions. Li hauria d'haver dit la veritat. Saps què voldria? Jason, ara ve quan desapareixem nosaltres i tot. M'hauria agradat fer el que tocava. Els concerts són perillosos. Hi ha molta gent, venen moltes coses... Què pensaves en algun concert en concret? Sí, volia anar a veure els Ferralla. Pots trobar entrades? Sí, en cap en té d'especials. Ja ho faré jo. Vaja, gràcies. És una llàstima que te'n vagis a Nova York. Si fossis aquí, podríem anar junts. Sí, és una llàstima. Ah, la galeta de la fortuna. No, no cal, queda-te-la tu. Ja hi vaig jo. Tant de bo no me n'hagués d'anar. Digui'm. Hola, què hi ha? Doncs mira, acabo de viatjar en el temps. Ah, sí? I el concert què? En Zach no pot venir. Si no és que tens una altra entrada. Era el director. Es veu que els Brets els estan passats de moda. Han suspès el viatge. Faré una trucada. Fantàstic! Visca el rock and roll! Visca, visca!
Visca, visca el Ferralla! Expedient H321, retorn sobtat. Parla l'investigador Spencer Sharp. Com que en Dan Greenberg s'ha menjat la galeta de la fortuna i tot ha tornat a la normalitat, m'he de basar en les declaracions dels testimonis. I llavors, pel vist, en Little Ricky, en Jimmy i l'Estú han tocat "Ets la meva xicota" i era com si m'ho cantessin a mi, només per mi. Ricky, si em veus, sisplau, contesta'm. Bé, la qüestió és que són uns músics molt ben formats. De vegades ni te n'adones que fan playback. Si pogués desitjar qualsevol cosa... 10 minuts amb en Bill Gates. 20 minuts amb en Bill Gates. No, amb la Samantha Sachs. Què m'agradaria? M'agradarien tantes coses com ara... Doncs... potser és que ja ho tinc, el que vull. No, espera't, ja em sortirà, espera't. Doncs... m'agradaria que la gent es prengués seriosament la ciència. O... no sentir més veus. Ah, ja ho tinc. Vull un brètzel ben bo. Sí, m'encantaria. Amb mostassa, mostassa de mel. Oh, que bo, això és el...